Vista Óptica, especialistas en audiología. Audífonos prácticamente invisibles y sin pilas. Trabajamos con los mejores fabricantes. Última tecnología adaptada a tus necesidades. Mejora tu día a día para que no pierdas detalle. Conectividad sin límites. Audífonos adaptados a la conexión con aparatos inteligentes. Financiación a medida. Primera visita y prueba totalmente gratuita y sin compromiso. Ven a conocernos. A l'edifici de lloguer traurem les bases, no sabem encara si abans de final d'any o a començaments d'any, depèn com ens quadri, perquè s'han de fer les bases. Per tant, tota aquella gent que tingui interès en tenir un habitatge de lloguer a la Sínia, el primer que han de fer és inscriure's en el registre oficial de sol·licitants d'habitatges de protecció oficial. Important, això. I també, aquells que estiguin inscrits però faci més d'un any, han de renovar la inscripció, perquè aquesta inscripció ve des de la Generalitat i cada any caduca. Ho dic perquè tota aquella gent que digui no, jo ja estic inscrit, no, s'han de... És a dir, si fa més d'un any han de renovar la inscripció, que és molt senzill, però l'han de renovar.